I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. patrocina este informativo. La Consellería exige la devolución de las competencias para la construcción del Centro Integrado de FP a Gandía. Gandía evidencia la necesidad de avanzar en la crema cero. La construcció del Centre Integrat de Formació Professional de Gandia passa de nou a mans de la Generalitat. Es tracta d'una actuació inclosa en el Pla Edificant, un pla creat en 2017 que establia la cooperació entre la Generalitat i els ajuntaments per a la construcció i millora de centres educatius públics. En aquest sentit, en juny de l'any passat, el Consell va aprovar la delegació de competències a l'Ajuntament perquè executara les obres. Tanmateix, este matí, la situació s'ha revertit i el projecte torna de nou a mans de l'administració autonòmica. El que hem acordat en la reunió d'avui és la firma d'un protocol abans de finals d'este mes per a que eh, siga la Generalitat Valenciana la que assumís la construcció i la redacció del projecte del Centre de Formació Professional. De forma que en el protocol establirem una sèrie de compromisos d'execució per a la redacció del projecte de l'obra i després per a l'execució, sent que el termini d'execució que està previst en aquesta inversió que és de vora 25 milions d'euros, és un termini d'execució de 5 anys. Bueno. a Fitz Prieto que no és la fórmula que van triar per tirar avant el projecte, però el punt important és que els objectius es complisquen i que es pugui edificar el centre de formació professional a la parcella de 14.000 metres quadrats en la zona Benio papaseig El centre de las Aforz s'ha definit per la Conselleria d'Educació de a través de la Direcció General de Formació Professional com un centro estratégico, conveniado, avalado con las asociaciones profesionales y con el propio municipio. El hecho de asumirlo, de que sea un centro precisamente estratégico para la Consellería, es una de las causas por las que se ha tomado la decisión de que sea un edificio que se dirija y se construya directamente por la propia Consellería. Vamos a intentar en todo momento es que los plazos comprometidos en la solicitud comprometido, eh, previstos en la solicitud que había de delegación para hacer el edificio se mantengan o incluso que vía la consejería se pudiesen incluso simplificar y reducir en la medida lo posible. En la seva visita a Gandia, Valcárcel ha confirmat també el desbloqueig de les obres del CEI Proís de Corella. Segons ha assegurat, es preveu que demà ja s'ha assignat la delegació de competències per poder adjudicar de nou les obres d'este centre que es troben paralitzades. <fixi> La Generalitat ha prohibit les cremes agrícoles davant les especials condicions de risc d'incendis forestals en la comunitat valenciana i per a minimitzar la proliferació d'estos. El període de paralització de les cremes s'iniciava habitualment el 15 de juny, però ara se suspèn aquesta activitat fins al 15 d'octubre. En el cas de Gandhi, el director general de Medi Natural, Daniel Muñoz, ha mostrat la seva preocupació per la situació de risc que genera la falta de pluges i vaticina inclús un estiu complicat. El responsable municipal recorda que les directives europees estan incentivant la desaparició de la pràctica de les cremes agrícoles en favor de la trituració de residus vegetals, una idea en la qual ja treballen des de fa mesos, però amb l'actual conjuntura es fa més evident que mai la necessitat d'oferir una alternativa als agricultors que no poden emmagasemar aquesta matèria de manera indefinida. No només per la normativa europea que ve espitxant en aquest sentit, sinó perquè veiem que, que s'han de prendre mesures perquè perquè passen aquestes coses, no? que les cremes es descontrolen. Per tant, la solució és eh, intentar que tot, el, tot el, que és el residu agrari se triture i, i se prohibisquen les cremes durant tot l'any, que siguem municipi de crema zero i, i puguem oferir una alternativa als, als llauradors, perquè això no es planteja sense oferir una alternativa. La Escola Oficial de Idiomes de Gandia serà una de les afectades en la comunitat valenciana per les retallades en oferta i grups que la conselleria justifica com una optimització de recursos. L'impacte en algunes d'aquestes instal·lacions educatives, com ara el cas de Gandia, queda relativament distorsionat per l'entrada dels virtuals que han aconseguit mitigar en part esta retallada. I és que les retallades arriben a gairebé totes les llengües, però no afecten a l'anglès, on si es notarà a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia la nova dinàmica que està impulsant la Conselleria és en l'ensenyament d'espanyol per a estrangers. De 15 grups es passa a només 10, a pesar de que la demanda és constant. En qualsevol cas, des de sindicats anuncien mobilitzacions, atès que aquestes mesures també tindran un impacte sobre el professorat. Per exemple, a Gandia es perd un professor a jornada completa i un altre passa a mitja jornada. Hem augmentat 16 grups d'anglès, 4 d'italià, quatre d'alemany i 4 quatre de francès. Clar, això ve molt bé, però, clar, és, eh, eh, aquests eh, grups aniran a, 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 ofertar per a, per a, no sols per a la, la, zona de Gandia, sinó per a la zona de la Safor, les Dos Marines, l'Alcoia, la, el Comtat, una, serà una, una zona molt més ampla. Eixa part és positiva, això està molt bé, però, per una altra banda, eh, hem passat de tindre 15 grups d'espanyol per estrangers que es tenien plens a veu, cosa que no, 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 no entenem. Adif eliminarà un pas a nivell a Tavernes de la Vall d'Inda amb una inversió de 2,4 milions d'euros. La inversió ara licitada està marcada en el Pla de Rodalies de València. Incrementarà les condicions de seguretat de la mobilitat dels veïns d'aquest municipi de la comarca de la Safor, així com la del transport ferroviari i viari. El nou pas superior comptarà amb una calçada de dues direccions per a trànsit de vehicles i un carril addicional per a vianants i bicicletes. Frutas Amador patrocina els esports. El primer New pel bàsquet Gandia és ja campió de la conferència E de la Lliga EVA després de vèncer per 82-87 front al S Tontinyent a domicili. Una vegada ha complit el tràmit de l'últim encontre on ni de llum va ser el millor partit dels d'Alejandro de Mesa d'esta temporada s'ha confirmat que al final de la Lliga regular el conjunt Gandia ha fet millor temporada que l'altre primer classificat el del grup EB, que és el Refitel Nadonet Bàsquet Gíria. Amb les mateixes victòries, 23, i les mateixes derrotes, tan sols una. Els de Alejandro Més han tingut més anotació, en concret 2.136 punts, per els 2.035, 100 més del Gandia del Refit del Basquet Giria. En quant a la defensa, exactament el mateix, al voltant de 100 punts menys, els que ha rebut el Units pel Basquet Gandia, 1.552, front als 1.657 del Giria. Per tant, amb aquestes dades, Ara mateix a sols queda esperar saber exactament quins són els rivals. Ja en sabem segur dos dels tres. Per una banda, des del grup català, el Mollet, i des del grup andalús, el Jaén. I per part del grup del nord, queda per saber si és o Tormes de Salamanca o Logroño el rival a batre en la fase d'ascens que es disputarà del 9 al 12 de maig. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. CaixaBank ha patrocinat este informatiu.